sobretot una de les nits d'agost més especial a Ciutadella des de fa 8 anys és la que organitza l'Associació Espanyola contra el Càncer. Amb música i bons aliments va convertir una vegada més la plaça d'Espins en un espai de trobada, de tradició gastronòmica, però sobretot de solidaritat. El concurs d'albergínies planes que s'hi celebra cada estiu és una cita que atrau els amants dels productes tradicionals i també els més sensibles a la lluita contra la malaltia. És una manera de sortir al carrer, de donar-nos a conèixer, de recordar que hi som per aquells que ens han de menester, però a la vegada farem un ambient d'esbarjo i com un poc més alegre que és el que sempre... No, la trista que sempre ens recorda aquesta malaltia dichosa. Enguany s'hi van presentar una vintena d'elaboracions del plat estrella de l'estiu menorquí, que va tastar un jurat de luxe. No hi ha una recepta exacta per les albergínies planes a Menorca, no, que nostra la fem d'una manera, però suposo que cada casa és un món. I mirem un poc la presentació, mirem un poc l'equilibri dels gustos, el nivell de cocció també que hi ha. Tampoc no hi van faltar coques, panets, pastes típiques i pa amb embotí, que porten forns i pastisseries i també voluntaris. El que tenim aquí que van, mos ho han donat voluntaris, les pastisseries i panaderies de tot Ciutadella, de ferreries, i la veritat és que tothom col·labora moltíssim. Ens implica i nosaltres ens sentim recolzats. Aquests voluntaris també necessitem a vegades una empenteta. L'entitat destina tot el que recapta a la prevenció, a les escoles, a la investigació i també al dia a dia de l'associació, que dona suport diari als usuaris. Moltes gràcies.